Hola joves padawans, sóc en Darth Segador, el canal de Star Wars totalment en català. En el vídeo d'avui parlaré sobre el Consell Jedi, des de poc abans de l'episodi 1 fins a la seva dissolució a finals de l'episodi 3. Bàsicament el que faré serà parlar dels Jedis que hi van formar part. No m'enrotllaré explicant les seves històries, ja que em sortirà un vídeo molt llarg, però sí que comentaré alguns detalls que trobo importants de cada personatge. La major part dels Jedis dels quals parlaré formen part del cànon actual. No obstant això, en diré alguns que formen part de Legends. Però no us preocupeu que us posaré el cartellet perquè ho aneu veient. Aquest vídeo pot contenir alguns spoilers dels episodis 1, 2, 3 i de la sèrie Star Wars The Clone Wars. Aquesta imatge que veieu en pantalla és el Consell Jedi. I us aniré posant les fotos dels Jedis a cada un dels seients del Consell. El primer Jedi gairebé no fa falta ni que el presenti. És el mestre Yoda, i el posarem en aquest seient número 3. El següent Jedi és en Mace Windu, que el col·locarem en aquest seient número 2. El següent Jedi potser no us soni tant, ja que té molt poques aparicions a les pel·lícules. Aquest és en Saesee Tiin, i el col·locarem en aquest seient número 5. Aquest personatge forma part de Legends. Es diu Tivoca i és un Wookiee, una espècie poc comuna entre els Jedis. El següent Jedi és Mika Jiet i, igual que l'anterior, també forma part de Legends. El següent Jedi és Even Piell. El podeu veure al final de l'episodi 1 i en diverses escenes de l'episodi 2. Aquest el col·locarem al seient número 7. Aquest Jedi tan guapo d'aquí és en Yarael Poof. I què se'n pot destacar d'ell? Doncs que té el coll molt llarg. El següent Jedi és Lopo Rancisis. M'agrada molt com s'asseu. Amb la cua aquesta que té, l'enrotlla en el seient. M'encanta. I aquí tenim la nostra estimada Yaddle. Pels qui no l'havíeu vist mai, segur que esteu pensant "What? És el Yoda amb dona o què?" Doncs sí, és que és de la mateixa espècie que el Yoda. I potser molts de vosaltres ni us havíeu fixat que apareix a l'episodi 1. Aquest bon home és Id Koth. I sí, per si no ho sabíeu, és de la mateixa espècie que el Darth Maul. És un Zabrak. I arribem a l'Adi Gallia, una Jedi que la col·locarem en el seient número 9. Bé, com podeu comprovar, només ens falta un seient per ocupar. I aquest és... Doncs l'últim seient del Consell l'ocupa en Tun. Aquest Jedi no se'n sap gairebé res. De fet, només surt mencionat en un còmic. En un còmic. I ni tan sols apareix, només el mencionen. Així que no se sap ni quin és el seu aspecte, ni tan sols de quina espècie és. Bé, doncs ara que ja tenim tots els seients ocupats, és el moment de veure com van caient i es van substituint per altres Jedis. El primer en caure és... el nostre amic Tun. Vaja, sí que ha durat poc, l'últim que hem posat i ja el fem caure. El motiu de la seva desaparició és que mor, tot i que no se sap com va morir. A tot això, recordeu que encara estem en temps abans de l'episodi 1, l'amenaça fantasma. La Jedi que ocuparà el lloc vacant d'en Tun és la Depa Billaba, una ex-Padawan de Mace Windu. I recordem que Depa Billaba és la que serà la futura mestra de Kanan Jarrus, el Kanan que surt a Star Wars Rebels. Per tant, el Consell queda de la següent manera. Un temps després, el mestre Tivoca, el Wookiee, va morir en mans d'uns contrabandistes mentre feia una missió juntament amb el seu exaprenent Plo Koon. I aquest mateix, el Plo Koon, va ser el seu substitut en el Consell Jedi. Més tard, en una guerra molt important que hi va haver, on hi van participar molts Jedi, Mika Jiet va morir sacrificant-se pels seus companys. Per substituir Mika Jiet, el Consell va tenir en compte el mestre Qui-Gon Jinn, però finalment el va descartar pel seu comportament radical i va optar per Ki-Adi-Mundi. I així és com van acabar les coses abans de començar l'episodi 1, l'amenaça fantasma. I són tots els Jedi que podem veure al Consell quan mirem l'episodi 1.
Entre l'episodi 1 i 2 va morir el mestre Yara el Puf a mans d'un grup de terroristes. He posat el cartell de Legends perquè la mort que té el Yara el Puf, la història que s'ha muntat, forma part de Legends. Però el fet que mori és canon perquè desapareix, no? I va ser substituït per Coleman Trevor. Aquesta mort també forma part de Legends, i és la de la Yaddle. Aquesta va morir mentre feia una missió acompanyada de l'Anakin i l'Obi-Wan Kenobi. I la seva substituta va ser la Shaak-Ti, que és de la mateixa espècie que l'Ahsoka Tano. És una togruta! I aquí podem veure la mort d'en Coleman Trevor durant la batalla de Geonosis. I el seu lloc al Consell va ser ocupat per Kit Fisto, el qual també havia lluitat a la batalla de Geonosis i en va sobreviure. Uns anys més tard, la mestra Depa Billaba va caure en coma durant una guerra i va haver de ser apartada del Consell Jedi. El seu lloc en el Consell el va ocupar ni més ni menys que Obi-Wan Kenobi. He de dir que la mestra Depa Billaba, quan es va recuperar del coma, va tornar a ser acceptada al Consell Jedi, tot i que ho va fer de manera més aviat simbòlica. Aquesta és la mort d'Evan Peel, el qual es pot veure a la sèrie Star Wars The Clone Wars. He died honorably. What about the information? I have it. He told me just before he died. We don't have much time. Let's take this moment to honor him. Then, we must move on. He would have wanted us to complete our mission. Molt emotiu, sens dubte. Bé, el següent Jedi que va morir va ser Oppo Rancisis, el qual va morir durant les guerres clon a mans dels separatistes. Això en una història Legends. I bé, si us hi fixeu, ja tenim dos seients que no han estat ocupats després de les morts dels respectius Jedi. No va ser fins més tard que en Coleman Cash va ocupar el lloc que antigament havia ocupat Evan Piel, encara deixant buit, de moment, el seient número 8. I acabeu de veure la mort de Lady Gadia en mans del germà d'en Darth Maul, Savage Opress. Aquesta va ser substituïda en el Consell per la seva cosina Stas Ali. Respecte al següent Jedi que va morir, no podem dir ni que és una història canon ni Legends, ja que no s'ha escrit mai cap història que expliqui la seva mort. Només sabem que va morir perquè deixa d'aparèixer a partir de l'episodi 3. Aquest Jedi del qual estem parlant és Eat Koth, i va ser substituït també pel seu cosí, Agen Kolar. I aquí és on finalment es va ocupar l'últim lloc que quedava buit al Consell Jedi. Aquest va ser ocupat per l'Anakin Skywalker.
Com ja sabeu, l'Anakin no s'ho va prendre gaire bé perquè tot i que el van acceptar en el Consell, no li van atorgar el títol de mestre. Arribem ja a la part final del Consell i a la mort de gairebé tots els seus membres. Mr. Windu, I take it General Grievous has been destroyed then. I must say you're here sooner than expected. In the name of the Galactic Senate of the Republic, you're under arrest, Chancellor. Are you threatening me, Master Jedi? The Senate will decide your fate. I am the Senate. Not yet. It's treason, then. El primer Jedi que es carrega el Palpatine és l'Agent Collar. Ni mig segon després també mata el Seizitin. I tampoc gaire temps més tard mor el Jedi Kit Fisto, quedant d'aquesta manera el Consell Jedi, amb la pèrdua de 3 dels seus membres. Com ja sabeu, la lluita va continuar entre el Mace Windu i Sheev Palpatine, fins que l'arribada de l'Anakin va provocar que el canceller Palpatine pogués acabar amb en Mace Windu. A continuació d'aquests fets és quan es va executar l'Ordre 66, la qual va acabar amb molts dels Jedi del Consell. Execute Order 66. El primer Jedi en morir per les seves pròpies tropes és Ki-Adi-Mundi. Execute Order 66. It will be done, my lord. El següent Jedi que forma part del Consell que mor és Plo Koon. Recordeu que només estic posant les imatges dels Jedi que formen part del Consell. Per tant, no he posat la mort de Layla Secura, per exemple, o altres Jedi que no pertanyen al Consell. I que les seves morts, si les voleu veure, les podeu veure al final de l'episodi 3. Aquesta que acabeu de veure és la mort de l'Estaz Ali i no es pot veure a l'episodi 3, però també sabem que Depa Villava va morir també durant l'Ordre 66, tal com explica a la novel·la canon A New Dawn. Del personatge que sí que no se'n sap res és de Coleman Cash, però se suposa que va morir també durant l'Ordre 66. El cas de la Shakti també és bastant dubtós, però suposem que va morir durant l'execució de l'Ordre 66, quan l'Anakin Skywalker va entrar al Temple Jedi. Això ens ho confirma una visió que té el mestre Yoda a la sèrie The Clone Wars, on veu tot el que passarà durant l'execució de l'Ordre 66, i ja que totes les morts que podem veure a la visió es compleixen exactament de la mateixa manera, hem de pensar que la mort de la Shakti també va ser de la manera que ens mostren.
Doncs així és com va acabar el Consell Jedi, amb només 3 supervivents, i bé, si contem que l'Anakin Skywalker es va passar al costat fos, doncs els únics 2 Jedis que van sobreviure van ser l'Obi-Wan Kenobi i el mestre Yoda. I fins aquí la història del Consell Jedi i tots els seus membres. I això és tot, joves padawans. Poseu like si us ha agradat el vídeo, subscriviu-vos si no ho esteu i que la força us acompanyi. Ens veiem en el proper vídeo. Adeu! When you're staring at a Jedi Knight, so what can I say except you're